senyor Rafael Vilaseca. Comença el partit a l'estadi. Un partit, Ángel Alonso, que tot i que té connotacions, o certes connotacions amistós, quatre canvis i el porter, les targetes no compten, jugadors del filial, és un partit important per totes dues entitats. Sí, home, el fet que sigui un derbi, ho hem comentat abans. A veure, partits amistosos, fins i tot a la pretemporada es juguen amb l'ànim de guanyar, quan estàs amb un equip gran com és el cap del Barça, com és el cas del Barça. I què dit de l'Espanyol, no? L'oportunitat de poder guanyar un títol que ja va guanyar la temporada passada davant del seu rival directe aquí a Catalunya, no? A Barcelona. Per tant, fins i tot podria ser, a més, tres condicionats perquè es pogués veure fins i tot un bon futbol, no? Un bon espectacle. De moment el que veurem és aquesta posició de Juan Carlos Moreno, que no solament ho provarà avui, sinó que probablement ho provaran més endavant els tècnics del Barça. De fet, Johan Cruyff, en un comentari sobre la lleva del Mini, un programa que es podrà veure al Canal 33 d'aquí uns quants dies, ja confessava que el jugador de la pedrera del Barça se li buscarà una nova ubicació i avui comença ja debutant de lateral esquerre. Lateral esquerre, Juan Carlos Moreno, que li sembla a l'Àngel Alonso? Bueno, de fet, hi ha jugat, en el filial hi ha jugat algun partit com a lateral esquerre. Haurà de canviar una mica la mentalitat, òbviament no és el mateix, no és la mateixa responsabilitat la que es té quan jugues com a extrem, que pots tindre pèrdues de pilota sense massa importància, que no passa a la línia defensiva, que sí que adquireixen una gran importància, no? Hem vist baixar a defensar Codro, aquest és Àlex, intenta fer jugada per l'Espanyol, prova el xut directe, el rebuig, atenció, Javi, l'interior de la gran, la treu, carreres cap al mig del camp. Ara hi ha falta sobre Cuéllar, ha estat falta de Jaime, falta favorable al Futbol Club Barcelona. Aquí tenen el xut d'Àlex, el rebuig d'Angoy, el xut era sec, dur. L'ha tret amb els punys Mariano Angoy i posteriorment ha estat Carreras qui l'ha enviat cap al mig del camp. Un partit també important, Sergi Albert, pel senyor Rafael Vilaseca, jo diria que pels àrbitres catalans. Sí, ell és la imatge amb el senyor Llong dels futurs àrbitres a primera divisió de catalans. I per tant és important que doni o que sàpiga, o que faci el que ja sap fer ell, és a dir, xiular bé. És a dir, avui problemes de reglament no en tindrem cap, i l'únic serà, com sempre, problemes d'apreciació. Això vol dir que el Col·legi Català, això del reglament, s'ho tenen ben après. Sí, jo, sense fer país, diria que poden haver alguns que en sàpiguen tant com nosaltres, però més no. El senyor Sergi Albert posant el camí pla perquè el senyor Rafael Vilaseca tingui una bona actuació avui. Saben els aficionats al futbol que no hi ha àrbitres catalans a primera divisió. I el senyor Vilaseca i el senyor Llong són els dos catalans que són a segona, que tenen possibilitats tard o d'hora d'arribar a la màxima categoria del futbol espanyol. També es falta sobre Javi, que es queixa. Aquí tenim la jugada. Carreras pica el turmell de Javi per sota. I la falta que ha assenyalat el senyor Vilaseca, que tenen la banqueta de l'Espanyol. Recordin que les targetes que es puguin veure avui, tanmateix si hi ha algun expulsat, no valdran per partits de posteriors competicions, és a dir, ni per la Copa ni per la Lliga. També recordin que avui tots dos equips poden fer quatre canvis i el porter, i que, a més, cas que hi hagués expulsió del porter, es podria canviar un jugador de camp per donar entrada a un altre porter. Cas d'empat en aquest partit entre el Barça i l'Espanyol, no hi hauria pròrroga, aniríem directament als penals, que funcionarien doncs, de la manera que funcionen sempre, una tanda de 5 penals i després aviam qui és el que falla. Aquestes són, així per sobre, les normes d'aquesta competició. Juga Javi per l'Espanyol, intentarà la centrada per baix, ho prova, ha pogut tallar el Pitu Abelardo, ha recuperat el Barça, ve a buscar la Prosinecki. Javi, que no sé si ho recordareu, va fer en aquest mateix estadi amb la selecció catalana
si no recordem malament l'homenatge a Ladislau Kubala, un partit sensacional que va servir perquè pogués, quan hi ha pilota que pot recuperar el Barça, finalment és Torres Mestre, que va servir per tornar al Barça. El rebuig de Torres Mestre l'ha donat a Cuellar. Prova jugada d'atac al Barça, intenta una paret, però Sinetski ho ha fet en Patri. La pilota marxa cap a Carreras, a l'interior de la gran corna. Ha sortit el màquina i ha pogut rebutjar corna. Ha deixat caure dues vegades la pilota Carreras, esperant el millor vot per intentar-ho. La sortida de Raúl ha impedit el primer gol del partit. Ha arribat per al primer corna. Aquí tenen la jugada a la paret entre Patri i Prosinecki. La passada cap a Carreras i el llançament del corna surt amb els punys. Raúl canvia fora de banda. Som als 5 minuts de la primera part del partit. Empaten a 0 Barça i Espanyol. És la final de la Catalunya Cup. Patri canviant cap a Moreno. Enrere per Abelardo. Amb el cap Cuellar. Ha vingut a buscar la Codro. Pilota per Carreras. Cobra banda esquerra. La pujada de Setballs. Ha estat una passada un pèl llarga. És pilota de banda per l'Espanyol. El llançament de Pacheta. Aquí tenen la jugada una vegada més. Com espera el segon vot. I amb el peu Raúl ha pogut enviar corna. Aixecar el cap aquesta Catalunya Cup i aquesta és una bona ocasió per fer-ho. Els dos equips catalans amb millor palmarès d'aquest país a la història del futbol s'enfronten a l'estadi de Montjuïc. Explicava el periodista Segura Palomares, l'excap de premsa de l'Espanyol, avui a les pàgines del Mundo Deportivo. Acompanyem aquest xut potent d'Àlex, que ho torna a provar, ha pogut enviar en goi a corna. Deien que explicava una edició ja llunyana l'any 1925 d'una Copa de Catalunya. Veiem novament el xut d'Àlex. És el segon xut d'Àlex que en goi ha pogut rebutjar corna. Veurem el llançament del corna per part de l'Espanyol. Buscant la rematada d'Urzaiz, fora. Explicava que l'any 1925, aleshores l'Espanyol tenia Zamora i el Barça tenia en Samitier. I que un Barça-Espanyol era un espectacle. En aquella final de la Copa Catalunya, que va guanyar el Barça per un gol a 0, Samitier va fer un gol. I Zamora, que era molt amic seu, es va enfadar tant que va deixar la porteria, va fer posar sota els pals un company i va sortir a marcar-ne un altre. Eren derbis que es vivien amb una intensitat, no sé si més o menys que aquests, però sí diferent. Ha pogut rebutjar corna, Miguel. La centrada, Patri. És el segon favorable al Barça. Un fins ara per l'Espanyol. Vinga, vinga, igual, Tim Raúl situant els seus jugadors. Demana atenció al llançament de Cuellar. Busca el segon pal, avantatge per Raúl, que surt i atrapa. Davant de Codro i amb la protecció de Patxet ha pogut atrapar Raúl. Aquí tenen el màquina, aquí han pogut conèixer tots vostès en les edicions on les classificacions que ha superat l'Espanyol a la Copa del Rei. Una competició que Raúl ha fet molt brillantment. També l'Espanyol juga a Urzaiz. Prova de marxar d'aquí, cau a terra, dona avantatge a l'àrbitre. Juga Pacheta, que prova d'entrar, no ha pogut superar Carreras. Hi ha falta favorable a l'Espanyol. És una falta perillosa. Té un bon llançador l'Espanyol en Àlex, ahir, eh? Per aquesta posició. És el que s'ha situat, de fet, tot i no tenir la pilota en el lloc ja. Per provar la possibilitat. Sentim que Dan Goy. Està demanant en Goy a
passat Valls i a Prosinecki, que es situin a la barrera, a la tanca defensiva. Quieto, Set Valls, li diu. Patri també, no belluguis. El llançament d'Àlex. Atenció, Àlex, gol! El primer gol del partit. El minut 10 de la primera part. Ha marcat Set Valls, ha marcat Àlex d'un llançament directe. Havia advertit Àngel Alonso d'aquesta possibilitat. El llançament d'Àlex ha acabat sent gol. Àngel, aquí el té. Sí, és un especialista, la veritat és un especialista. Ha semblat com que fins i tot passava molt prop dels caps i que algú fins i tot hagués pogut fer més, no? Aixecar-se. Normalment els homes de la tanca defensiva, quan es col·loquen ahir, es posen de puntetes. Ja, jo crec que més han aixecat el cap. Però, de tota manera, Àlex s'ha demostrat, ja ha fet molts gols de faltes, és un excel·lent llançador. I aquesta, a més, era la posició ideal. Ha fet molt bé, Àlex. Prova el Barça amb Set Valls, que intenta una centrada. Ha sortit el tall Miguel i ha enviat la pilota a la banda. S'ha avançat l'Espanyol en el marcador. Som al minut 11 de la primera part del partit. Com respiren les banquetes, Joan? Molt, molt tranquil·les. No creiem que avui pateixin el més mínim ni Camacho ni Johan Cruyff pel que passi sobre el terreny de joc. El corner el fa Paquiu, però Prosinecki, jugada màgica, prova la centrada, ha posat el cap Pacheta i amb falta marca el senyor Rafael Vilaseca. Com el veu, senyor Albert? Doncs fins ara força bé, els equips s'estan ajudant i sobretot també té el recolzament a les bandes de dos jutges de línia que per mi són dels millors que hi ha al col·legi català. Els senyors Poblador, Javier Poblador. No, Pere Poblador. Pere Poblador Ramos. I Manel Lorca. Exacte, Cubero. Torna a provar el Barça, hi ha hagut falta, ha marcat l'àrbitre de Pacheta. Falta sobre Moreno. Estan reclamant la targeta, Prosinecki i Abelardo. Perquè, evidentment, tot i que es tracta d'un partit, es podria dir amistós, tot i que juguen una copa, el reglament hauria de ser el mateix, pràcticament. I veurem a Pochettino en una posició molt poc habitual amb ell, amb la posició de Bernovic. Pot ser un dia per provar. Ja va jugar un partit amistós i sembla ser que ho va fer força bé, i avui Camacho l'ha tornat a col·locar en aquesta posició per davant del central, pel mig defensiu. És Codro qui ho prova, ha provat una jugada interior per Prosinecki. Se n'ha sortit de Jaime, però canvia la pilota fora de banda. El llançament de banda el fa Patri, busca Codro, que rep una trompada. Falta, marca l'àrbitre de Torres Mestre. El llançament el farà Patri. El jugador del Barça, bé, un jugador amb una projecció excel·lent. Atenció a Patri. Ha provat la centrada per l'entrada de la carrera. S'ha pogut rebutjar l'Espanyol, que mira de treure la pilota. Talla Prosinecki. Puntava llarga la Torres Mestre. Avantatge per Angoy, que surt i atura la pilota amb el pit. Fa una passada llarga al mig del camp. La baixa amb el cap Codro. Prosinecki canvia i carrega sobre Agi. Ha mirat de posar el cap Pacheta. Agi, Pacheta. Se n'ha sortit bé Agi. Aquest és Set Valls i acaba controlant la pilota l'Espanyol. Puntava llarga novament, altra vegada Mariano Angoy, pilota controlada a la frontal de la gran. Com veu el partit, senyor Alonso? Doncs va ser un partit amistós, entre cometes, el ritme és molt alt, eh? És que l'amistós té poc, eh? Sí, ja, però això ha dit entre cometes, no? La veritat és que el ritme és alt, ha hagut perill a les dues porteries, és un partit que es preveu que fins i tot pot acabar amb molts gols, eh? Pot hi haver molt de perill constantment a les porteries. Jo crec que cap dels dos equips s'especularà massa. Encara que ha marcat l'Espanyol, jo no crec que l'Espanyol es tanqui descaradament al darrere a esperar que faci el joc el Barça.
Desconec que és el que pensen els tècnics sobre la qualitat del partit, però el que sí que és segur és que ni a Camacho ni a Cruyff els agrada gens perdre. I els jugadors tampoc, eh? Segur. Els jugadors tampoc. I que aquesta és la competició d'aquest país, de Catalunya, és la Catalunya Cup, i guanyar-la poc o molt és un prestigi. Juga Javi. Ha fet falta ara Patri, que ha marcat el senyor Rafael Vilaseca. Sobre Orzaiz. Ja hem vist la falta, senyor Albert. Ben assenyalada, ben assenyalada. Fins ara diria que tan sols dos possibles targetes grogues, una per costat, que no ha volgut treure. I atenció, perquè acaba de marcar el segon gol l'Espanyol. Ha fet pantalla Pacheta, la pilota ha entrat sola. Se li escapa el somriure per sota el nas a Camacho i el segon gol de l'Espanyol. Ha estat un gol sorprenent, ha estat Àlex, que ha marcat el segon. L'Espanyol guanya per 0-2. El segon realment sorprenent. Aquí tenen el llançament d'Àlex. La pilota passava tranquil·lament després de la pantalla de Pacheta. Àngel. Sí, no és un llançament a porta. Àlex fa un llançament buscant l'entrada de Pacheta ahir perquè la pugui pentinar. Jo crec que sorprèn en Goy el fet de que ningú, ni defensor ni atacant, toqui la pilota, i quan vol reaccionar pràcticament està dintre la porteria. Doncs déu-n'hi-do el segon gol d'Àlex Fernández, que ha arribat al minut 16 de la primera part del partit. Protegia Pablo Sanz, un altre nano vol bé, l'entrada de Pacheta. I en Goy, el cert és que s'ha acabat clavat mirant com entrava la pilota. Ha estat un llançament des de molt lluny, un llançament que, com deia l'Àngel Alonso, no anava amb intenció de ser un xut a porteria. Ara Sanz envia per en Goy, que envia cap al mig del camp, ha tallat, atenció a Àlex, rep Javi. Javi cau a l'interior de la gran marca, falta l'àrbitre fora. La falta ha estat entre una banda i l'altra de la ratlla. I és que hi ha hagut falta, senyor Albert, això? No, falta sí que hi ha hagut i ha estat fora l'àrea, eh? Mm-hmm. Estava molt ben col·locat l'àrbitre, estava a sobre, i evidentment la traveta li fan amb el peu dret, que el tenia fora de l'àrea, per tant, no és pas penal, sinó tir lliure directe, com ha assenyalat l'àrbitre. Molt bé, doncs torna a arribar el perill, i pràcticament des del mateix tros, des de la mateixa zona. Sí, a més Àlex és un jugador que la pot col·locar per dalt de la barrera o al pal del porter, eh? Té les dues possibilitats. Atenció, el llançament d'Àlex, ho prova al pal del porter, ha aturat en Goy. Era la canviada, com deia l'Àngel Alonso, ens ha advertit i ha canviat la direcció de la pilota. 5 xuts ja porta Àlex amb els 22-23 minuts d'aquesta primera meitat. No és gens habitual que un jugador arribi a xutar tant i tant. Si fos un partit de gent desconeguda, diríem aquest és el que xuta, perquè ho està xutant absolutament tot i amb molt d'encert. Atenció, l'Espanyol ho torna a provar, és Javi. S'ha anat de Pablo Sanz, torna a retallar Javi. Busca el recolzament per la part del darrere, ho prova ara amb Orzaiz a la frontal de la gran, que xuta i el pal! La pilota al pal! Al minut 19 de la primera part del partit, el retall d'Orzaiz a l'interior de la gran amb l'exterior del peu, l'envia al pal. Moviments de crac tots, eh? Sí, sí, ho ha fet. Tots. Ho ha fet perfecte, tant el control orientat com després el regat cap a dins, com la rematada, que era molt difícil. Aquí tenen Camacho, que avui encara no s'ha aixecat. Cerca d'Ismael per al peinado al salir. Àlex, cerca d'Ismael per al peinado al salir. Estan parlant de jugades tàctiques, no de moda. Cara, d'aquesta jugada, justament. Esperaven el xut de Raúl,
la pentinada enrere d'Urzaiz i la sortida del mateix Àlex, amb qui conversava Camacho. És Prosinecki. Moreno. Mira de marxar per aquí, no pot, Agi. Prova de marxar Patri, no el veuen. Ara és Set Valls, falta sobre Set Valls de Miguel. Falta favorable al Barça. S'ha fet mal en caure. Set Valls. Que no serà res seriós. El llançament de la falta de Prosinecki, que busca el segon pal, l'entrada a Codro. Al micròfon d'ambient. Anava molt just, anava molt just. Era una pilota que queia molt al segon pal i tot i que hi ha arribat Codro pràcticament no tenia possibilitats. Aquí tenen Codro, que a punt ha estat de venjar-se la grua de la càmera que hi ha situada al darrere de la porteria. Ara el rebut contundent de Pacheta, que demana a l'àrbitre una falta anterior. Aquesta és la quarta ocasió en què Barça i Espanyol juguen un partit d'aquesta temporada. Han jugat, recordin, a l'anada de la Lliga, que guanya el Barça per 2-1. Els dos partits de Copa, 1-0 al Camp Nou, 2-3 a Sarrià. I a falta de la tornada de la Lliga, aquesta Catalunya Cup. L'avantatge de moment és pel Barça de 3-0, però l'Espanyol li té ganes. I a fe de Déu que ho està demostrant. Està guanyant 2-0, proven de fer una jugada interior. El rebuig que pot treure Velardo. Surt amb la pilota Set Valls i buscar-la Agi. Ha volgut fer una paret i ha sortit malament, a recuperar l'Espanyol. Ho provava Bogdanovic, que no ha pogut entrar. Recurre l'Espanyol. Miguel obrint per Torres Mestre. Pacheta. Ha robat la pilota ara Prosinecki. No li han tornat bé, però el Barça recupera la banda. Una pilota que li ha costat de treure del seu camp. Aquí tenen Cruyff, que no fa cara d'estar content, Joan. Gens, abans ha comentat encara el Reixac que era un desastre l'organització que hi havia sobre el terreny de joc. És que els jugadors de l'Espanyol es troben sempre, tenen opcions i estan tots a prop. Mentre que els jugadors del Barça, entre la línia de defensa i la del mig del camp, hi ha molts metres. Patri Prosinecki. Obrint enrere per Moreno. Toca per Prosinecki, que l'ha esperat massa, ha pogut posar el peu Miguel. Pacheta la treu, la baixa Moreno, Agi, ara la busca Set Valls, ho torna a provar per la banda, cau a terra, han fet una entrapada Set Valls, falta favorable al Futbol Club Barcelona. A la banda esquerra del seu atac, per on està entrant més i millor el Futbol Club Barcelona, amb Set Valls. Prosinecki, prova el xut mig directe, gol! Ha marcat el Barça! El llançament de Prosinecki l'ha pentinat Carreras i ha aconseguit el primer gol del Barça en el partit. El Barça redueix diferències, Barça 1, Espanyol 2. El partit és obert del tot. Ha acabat de ser un jugador de l'Espanyol, quan veiem repetida la imatge, pentina Carreras, allà.
ha semblat a l'Àngel? Hem pogut observar primer una lluita meravellosa del que és quan es va llançar una falta entre l'atacant i el defensor, que en aquest cas eren Codro i Jaime. I després en el llançament del gol, quan un jugador, el defensor, marca per darrere, en aquest tipus de llançaments està mort, perquè pràcticament si no intenta anticipar-se la pilota, sempre toca la pilota l'atacant. El que passa que la intenció de gol o no és un altre cantar, no? Però indubtablement té totes les de guanyar l'atacant per poder pentinar la pilota, bé sigui per fer la rematada o bé sigui per fer una prolongació perquè remate un dels companys que entra al darrere d'ell. Atenció a Javi, la rebutja Coy i l'acaba agafant. El partit està viu, el partit és maco, s'han jugat 25 minuts i ja hem vist 3 gols. Què més volen? És un Barça espanyol a l'Estadi Olímpic. Atura amb el Pit Cuellar. Fa una centrada, busca Agi, que estava dintre l'àrea. Però Sinetski cau a terra davant Pacheta, recupera Agi. Carreras obre la pujada de Moreno. Agi. Carreras mira de jugar amb 7 balls i a fora de banda favorable al Barça. Urzaiz, ho fa també a Velardo. Ha tocat a Velardo i ha enviat la pilota a corna. La velocitat d'Urzaiz li creava problemes a Velardo, que ha arribat just per tocar i enviar a corna. Aquí tenen el gol, el primer del Barça aquesta nit. El llançament de Prosinecki, els dos protagonistes amb Carreras. Segon corna favorable a l'Espanyol, 3, l'ha llançat el Barça. Busquen el segon pal, la pilota cau a peu de Pochettino. L'obre amb l'esperó, Prosinecki. Pressionat ara per Pacheta, que li fa falta. Bona, Albert, com veu el senyor Rafael Vilaseca? Doncs que està prenent molts riscos, és a dir, està deixant jugant molt. Ha plantejat un partit a treure les menys targetes possibles. I això només se li pot dir una cosa, és un àrbitre valent, espero que li surti bé. És el que mereix un àrbitre valent, que li surtin bé les coses. I és d'agrair que deixi jugar. I amb això fins i tot el senyor Alonso estarà d'acord. Totalment d'acord. Moreno ha jugat en base, mira d'endur-se la pilota Carreras. Ho ha aconseguit, ha tocat per Patri Carreras. El peu de Pacheta, corre Moreno. Ho deixarà sortir. Ha canviat la cara de Cruyff a la banqueta, Joan Patxi. Sí, sí. Sembla que després del gol, de fet, ha fet alguns retocs, com és col·locar a Cuellar, que havia començat davant de centre la posició de 7. Codro, que havia començat per l'extrem, ha passat davant de centre i, sobretot, li demanen a Prosinecki que porti el pes de l'equip. L'han deixat en posició lliure, juga teòricament de 6, però és l'home que ha de construir els atacs del Barça. És Àlex, que mira de marxar per aquesta banda esquerra, no ha pogut jugar enrere, entregant la pilota a Prosinecki. Comença el contraatac del Barça, el doble Agi, encara Prosinecki per Agi va la pilota, li ha voltat entre les cames i li ha marxat per la ratlla de fons. Ha tingut desgràcia Agi ara. La pilota li ha botat entre les cames i li ha marxat per la ratlla de fons. Sí, perquè a més la desmarcada que havia fet era bona, eh? Sí. Matxe, matxe! El llançament de Raúl. Ve a pentinar Urzaiz, ha posat el cap a Velardo. Recupera l'Espanyol. Bogdanovic buscant Javi. Moreno buscant Javi. L'havia trobat amb la passada, Moreno l'ha trobat en el tall, que ha acabat fent falta. Aquí tenen la jugada entre Moreno i Javi. Falta molt clara, que a més li ha assenyalat el jutge de línia ràpidament a l'àrbitre. Sí. I això es veu poques vegades de primera. No es veu tantes com podria, com seria de desitjar. Ja li he dit que avui almenys el senyor Vilaseca pot estar tranquil a les bandes. El llançament de la falta per part de l'Espanyol, ha picat amb el cap Urzaiz.
Orzaiz. Gabe, que ha guanyat la posició per la rematada d'Orzaiz, i que bé que l'ha tret Mariano Ngoi. És la segona vegada ja que Orzaiz guanya la partida amb defensor. Arriba, arriba! Un nou corna, torna, està a punt de rematar Orzaiz, la treu Moreno, puntava llarga. Avantatge per Jaime, que s'ha recuperat del gol que ha rebut en el gol. El del cop que ha rebut en el gol. Acaba enviant la pilota fora de banda. Ja tenen el llançament. La rematada perfecta d'Urzaiz. I el bot que fa en Goy per enviar la pilota a corna. Això ja no ho podem traduir. Tenen l'estadística, senyor Alonso. 3 xuts a porta del Barça, 9 de l'Espanyol. Sí, sí, molt més favorable l'Espanyol. Ha acabat aquí, arraconat Pablo Sanz, que treu la pilota amb una tranquil·litat d'un veterà de 30 anys. Por Patri. Ha posat el peu Pochettino, encara Patri. Obrim per Moreno. Agi. Agi. Ha tocat la taló carrera. Escodra, Codro, Codro. Ha acabat fent falta. Sí, sí, té raó l'àrbitre. A Miguel. Pot escriure's el que vulgui Codro, però té raó l'àrbitre. I treu targeta per Agi. Boques. És la primera del partit. I aquí tenen la jugada. Ja ha guanyat la posició. Vegin com Codro l'agafa per la samarreta, el fa caure. I per tant té tota la raó Rafael Vilaseca. No era més lògic que la targeta per Codro, vaja, no sabem què li evitagi, esclar. No, ell que ha intentat aguantar la targeta, el que passa que, clar, quan ha vingut Hagi, que no té res a veure amb la jugada i no sap qui ha fet la falta, doncs t'acaba traient de polleguera i acaba dient, però fins aquí hem arribat, a partir d'aquí traiem les targetes. Ho ha fet. Llença llarg. Ha trobat el cap de Pablo Sanz. I el rebuig posterior. Pilota per Pochettino, que intenta un control. Ha marcat falta l'àrbitre de Pochettino. Carcelén i Camacho recriminant Pacheta la seva discussió amb el senyor Rafael Vilaseca. Ja li ha protestat 3 o 4 coses. I des de la banqueta de l'Espanyol li demanen silenci. Més després de veure com les gasta el senyor Rafael Vilaseca amb les targetes per parlar. El que passa és que no li ha quedat més remei, eh? No, no, si no dic... No dic res, només marcava o remarcava aquest fet, que des de la banqueta de l'Espanyol se n'han adonat de la possibilitat que Pacheta, que ha protestat ja 3 o 4 accions, acabi veient targeta. No, no li farà. Si és una acció amb la qual ha participat directament ell, l'àrbitre està permissiu, que ja hem dit al principi. El que diríem ha molestat molt a l'àrbitre, que cap raó és que un tercer jugador que no té res a veure, que ni sap de què va la festa, doncs es posi a cridar com un energúmeno. La pilota Raúl. Espera, i de tota manera el fet que un jugador es posi a protestar amb l'àrbitre el que fa és perdre l'atenció amb el joc. Probablement per això li recrimini que amb això. Doncs escolti, hi ha gent molt poc atenta als camps de futbol. Agi. Escalfa Sebastià Rera per l'Espanyol. Sigue, sigue. Patri.
però si met bé. Cuellar. Tens una passada interior a sortir del tall, Miguel. Pilota per Abelardo, cobra per Moreno. Presionarà Javi. Abelardo, puntada llarga. Corre Cuellar, avantatge per Raúl. Portaria Raúl, llarg. Ha pogut posar el cap set balls. Canvia la pilota fora de banda. Què li sembla el partit, senyor Alonso? Som al minut 35. Ja ha passat d'una bufada. A mi m'està agradant, eh? El partit té molt de ritme. Jo no crec que tingui que envejar res a un partit de Lliga o de Copa, en el sentit de la lluita i el que estan fent al damunt del terreny de joc. El ritme és molt alt, hi ha gent molt motivada al damunt del terreny de joc. El Barça s'ha animat amb el gol i observem clarament els dos estils tan diferents de joc que un i l'altre equip. El Barça de l'atac i l'Espanyol del contraatac. Fidel seguixen en aquests sistemes. Atallat ara Torres Mestre, que fa una puntada llarga, busca Urzaiz. La pilota ha passat, buscava Javi, Moreno enviat per Angoy. Control del Goy, que davant la pressió de Javi envia enmig del camp. Fora de joc. Han marcat fora de joc de Cuellar. Torres Mestre fa el llançament d'aquesta falta que ha arribat a Urzaiz, Àlex. El xut ara de Pochettino a les mans del Goy. Camacho va llogant, va entrant en el partit. Atenció a la jugada que prova l'Espanyol ara. Ha pogut rebutjar la defensa del Barça, recupera Pacheta. Obrim per Javi. La falta de Moreno que ha posat la mà. I ha marcat la línia una altra vegada. Sí, és una acció molt habitual de defensors. Abans d'anar per la pilota, el que fan és aturar el davanter. Veurem la repetició. Veieu com posa la mà perquè no passi el defensor. Per tant, sempre és falta. El que passa és que moltíssimes vegades no es tira. I tenen set balls i Moreno. I Pochettino estarà en una possible rematada. També ha pujat Miguel, lògicament Urzaiz i Pacheta. Llançament de la falta i el gol. Ha marcat Miguel! Ha marcat Miguel! Ha marcat Miguel! Més d'un any després que es trenqués tíbia i peroné, aquesta és la nit màgica de Miguel. Miguel, que avui tornava a jugar després de molt de temps. Després d'un any i dos mesos, ha vist complert el somni de tornar a jugar i, a més, ha marcat un gol. No el vigilava ningú, Àngel. Sí, és que és increïble les errades de marcatge que estan llevant a pilota parada. Ha rematat dos cops. Abans Urzaiz, ara ha rematat Miguel tot sol, que entra des del darrere, pràcticament. I ahí, bé, no és que el Barça marqués sonalment, sinó que suposo que cada un tenia assignat el seu home aquí a marcar, i la veritat és que ha entrat sol. Cuellar mira la marxa per aquí, ha tallat Torres Mestre, que fa un canvi buscant Javi, ha fet un salt per aturar aquesta pilota, però no hi ha arribat. És pilota pel Barça, guanya l'Espanyol per un gol a 3, som al minut 39 de la primera part del partit. Rep Cuellar al mig del camp. Mira de passar Torres Mestre, no pot. I a fora de banda favorable l'equip blaugrana. Sam busca Cuellar, ha trobat el cap de Torres Mestre. Falta d'Àngel Cuellar ara. I aquí tenen la celebració de Miguel. Suposem, Àngel, que avui... Digui. És que si no remate Miguel, el tornava a entrar Urzaiz per darrere d'ell sol, també. Han entrat com si fos la porta marató. Vist el conseller de presidència, el senyor Trias, el senyor Núñez, el senyor Perelló i el senyor Puyol. Atenció a la jugada i gol! Un nou
l'Espanyol, aquesta vegada de Bogdanovic. Al minut 40, l'Espanyol ha fet el quart. I el Barça en defensa fa aigües, moltes aigües. Àngel. Pel que dèiem abans, la responsabilitat d'un home amb marcades característiques ofensives com és Moreno, que aquesta pilota la pot perdre jugant com a extrem o com a interior, amb la línia defensiva mai la pot perdre ell, no? I el salt de Javi és de lliure, eh? És catedralici, eh? És de llest. Però de molt llest. De molt llest. Que bé que ha saltat Javi, veient com Bogdanovic anava a xutar. L'Espanyol guanya per 1-4. Ens acostem al final de la primera part del partit. El partit és molt maco, és trepidant, però segur que aquest resultat no agrada gens als seguidors del Futbol Club Barcelona. I menys davant del rival de sempre, amb un partit com aquest. Ara hi ha targeta groga per a Abelardo. La banqueta deu trinar, Joan, la banqueta del Barça. Home, estan seriosos, probablement. Amb aquests 4 minuts que queden, poques coses poden fer, serà el vestidor. El que Johan Cruyff ja se n'havia donat al començament del partit és que estava desorganitzat. Però, com sap l'Àngel, el més important en un equip és la defensa. És que l'organització comença sempre a la defensa. I si la defensa està desorganitzada, vaja, a partir d'aquí pot passar qualsevol cosa. Per exemple, que estiguin perdint ara mateix per 4-1. Qualsevol cas era un risc que es prenia. Atenció ara a Javi. Muntant una defensa com aquesta, Àngel. Homes que no... Que com aquest que dius ni us coneixen. Què vols que et digui, home? Juguen... L'única novetat en quant a posicionament és la de Moreno, que ha jugat un parell de cops al Barça B. Pablo Sanz està jugant habitualment en aquesta mateixa posició al filial. El que passa és que estan trobant moltíssimes facilitats, però, a veure, un equip, per agafar certa seguretat, ha d'estar una mica ferm al darrere. Si té molts problemes defensius, òbviament l'equip després no va per a dar la garantia i amb la seguretat que ho pot fer bé, perquè està tenint por que en defensa estiguin molts problemes. Això està clar, que primer ha de tenir certa seguretat defensiva. I l'Espanyol està tenint moltes facilitats, moltíssimes facilitats. A banda que estiguin més o menys acertats, mira, està tenint moltes facilitats. Ara ha esperat molt Pochettino, finalment ha fet la passada per Bogdanovic, que no hi arribarà. Sí, però Pochettino ha esperat perquè, si no, el jutge de línia tenia el disparador preparat, eh? Sí. No, no, està clar, ha esperat perquè... El que ha esperat era Bogdanovic per entrar, no Pochettino per fer la passada. Exacte. El que passa és que estàvem fora de joc i per això suposo que no hauria fet la passada. Ha tallat Pacheta amb el cap, el tall de Sant. I ara la pilota és pel Barça, Agi. Corre Cuellar. Davant d'Agi Pacheta. Agi intenta jugar amb Prosinecki. La pilota la talla Jaime. Abelardo. Obrim per Moreno. Pilota per Prosinecki, que ha tocat per 7 balls. Ha pogut tallar Macanàs, el jove del filial, que és entre els 11 de l'equip titular avui a l'Espanyol. Ara ha robat la pilota Pochettino, li torna a Urzaiz. Pochettino a l'interior de la gran i gol! Gol de Pochettino! El cinquè de l'Espanyol a l'Olímpic! Espanyol al minut 44 de la primera part ha marcat Pochettino. Cada pilota que perden aquí al darrere és gol. Pobre el Juan Carlos Moreno. Per? No, perquè és una altra pilota que intenta jugar en vertical i defensivament no pots córrer el risc de jugar pilotes verticals. Sempre has de jugar cap a la banda perquè pilota que pugui robar el contrari ahir pot ser més de gol. Per què? Perquè ells venen de cara i estan armats en el sentit ofensivament. A veure, no és una crítica al xaval, ni molt menys, sinó que no està habituat a jugar en aquesta posició i fa passades que probablement tenen massa risc per ser defensor. Quan és atacant bé, però quan és defensor no es pot córrer aquest risc. Ara ve a rellestat en Goy, ha intentat el xut directe
Urzai. Però la pilota ha marxat molt desviada. Hi ha xiulets a l'estadi pel joc del Futbol Club Barcelona, que tenen la jugada d'en Goy. El rebuig davant la pressió de Javi. I la gent del Barça que s'ha acostat a l'estadi no està gens d'acord amb el que està veient. Però Sinetski pica per Codro. Ha tallat Miguel, canvia la pilota fora de banda. I el senyor Rafael Vilaseca que marca camí dels vestidors. Joan Patzi, algun protagonista? Sí, esperarem Àlex, autor de dos gols. Dels dos primers que han obert el camí de la victòria de l'Espanyol. Perquè, evidentment, després del 5-1 aquest partit es podria dir que s'ha acabat ja. Bueno, s'acaba després de 45 minuts que queden i... Bueno, està clar que nosaltres no ens refiarem perquè tenim davant el Barça, està clar. Tot i així, avui l'Espanyol no solament pel marcador, sinó per oportunitats i per joc, és immensament superior al Barça. Home, nosaltres estem jugant amb la màxima il·lusió, no? De fet, estem jugant els que habitualment no ho fem i la il·lusió és molt gran, de veritat. Àlex, com es pot xutar 6 vegades en menys de mitja hora? Ho ha fet vostè. Si a l'equip contrari fa falta, doncs hem de xutar la falta, no? Molt bé, ho ha aprofitat molt bé Àlex i, evidentment, l'Espanyol ho ha aprofitat tot. Increïble, 5-1 a favor de l'Espanyol en 45 minuts. Ha estat molt superior l'Espanyol en aquesta primera part. Queda la segona, tornarem d'aquí una estona des de l'Estadi Olímpic. I la segona part és a punt de començar. Ha entrat per part del Futbol Club Barcelona Roca. No hem vist que l'Espanyol hagi fet cap canvi. No, cap ni un. El que ha fet Johan Cruyff és treure Moreno de la posició que havia col·locat la primera meitat per fer proves. I ha recomposat aquesta defensa. Ara Roca jugarà, pel que sembla, pel lateral. I Pablo Sanz podria passar al mig de la defensa. Moreno ocuparà la seva posició habitual. L'extrema esquerra. A l'extrema esquerra. I Carreras, la lateral esquerra. Ha caigut Moreno en el lloc màgic de l'estadi avui, el lloc on ha arribat el primer gol. Gairebé d'on ha arribat el segon. Ara aquesta és bona per Prosinecki. I ara serà Prosinecki qui miri de fer valer aquest llançament de falta. Ens ha vingut un directiu de l'Espanyol, no diem el nom, i ens ha dit, tant dir que Montjuïc no ens interessa, vaja, ens hem de replantejar a partir del que està passant aquest vespre. Atenció al llançament de Prosinecki, la pilota ha anat a topar la tanca. El rebuig és pel mateix Prosinecki, que la deixa anar per Agi, mira de passar Agi. Macanàs no ho ha pogut fer. Li han acabat prenent la pilota, recuperat el Barça. Ha estat Moreno, Prosinecki. Agi. Pala centrada, busca el primer pal. Recupera l'Espanyol. Macanàs canvia cap al mig del camp. S'ha avançat ara Velardo. I altra vegada Macanàs. Aquí tenen Pablo Sanz jugant amb Roca. Pilota per l'Espanyol. Atenció a la pujada d'Àlex. Davant d'ell Sanz. Javi demana la pitolta de Pacheta al segon pal. Encara Javi. Ja han fet falta. Falta favorable a l'Espanyol. Al mateix punt on ha arribat el primer gol. A l'altre camp. Tenim el detall de Prosinecki i en Goy sota els pals situant la tanca defensiva. Estan tots dormint i Àlex ha intentat aprofitar que la barrera del Barça estava clavada per jugar amb Javi. Escalfen ja les dues banquetes. I aquí tenen la sortida de Jordi. Que s'ha tirat aigua a les botes, ens diuen, Joan. Això vol dir alguna cosa o l'Àngel, potser, que és el que ha estat jugador professional, sap si vol dir alguna cosa? No, simplement suposo que farà per adaptar-se
el terreny de joc igual, però no, no té cap explicació així, o a no ser que sigui una mania. Normalment es munyen les botes per un les estrena, perquè diuen que s'adapten més al peu. Sí, però en un partit estrenar les botes no s'ha de fer. No. No ha vetat Cuellar que la pilota sortís per la ratlla de banda i a banda per l'Espanyol. Que tenen Ángel Cuellar. Senyor Albert. Té raó el jutge de línia. Ha sortit la pilota amb la seva totalitat i, per tant, fora de banda, ben a sobre. I que content que està el senyor Albert avui, eh? Home, jo sempre he dit que, vist el nivell arbitral de primera divisió actual, els àrbitres catalans ben bé podrien tindre 2 i 3 àrbitres. I alguna internacional? Sens dubte. O si repassem els internacionals que hi ha, segurament més d'un. Home, jo com a mínim, 2, no diré els noms, podrien estar ocupats per àrbitres catalans amb, escolti'm, amb totes les garanties. Atenció al llançament d'aquesta falta favorable a l'Espanyol, serà novament Àlex, que provi de superar la tanca del Barça. El llançament d'Àlex per dalt de porteria d'en Goy. Aquí tenen Àlex Fernández i la banqueta del Barça avui amb Toni Bruins, que habitualment no el deixen seure aquí. Avui sí. Ha fet el servei en curt per Carreras, on apuntava llarga. Carreras, tant, obrim per Roca. Pilota de banda pel Futbol Club Barcelona. Tenen Cuellar i Torres Mestre. I Abelardo. Oh, fred. Arran de gespa també, Joan. Com sempre en fa més. No feia tant de fred quan ha començat el partit. No. Està baixant. No sé, aquest canvi de temps que ens han avançat, que diu que ens portarà més fred i més pluja. El fred ja ha arribat. Pel seu bé espero que no arribi la pluja. Esperem-ho. Patri, tocant enrere per el Pablo Sanz. Krosinecki, Abelardo, Carreras, Agi. Agi intenta superar Pochettino, no ha pogut, encara Agi. Dos retalls sobre Pochettino, ara sí. Juga amb Krosinecki. Mira de marxar Moreno, cap ell per la pilota, jugant enrere. Sanz, Patri, corre el tall Pacheta i ha arribat abans. Ha recuperat l'Espanyol, Javi. Àlex. Tirant per Urzai, surt en Goy, envia cap al mig del camp. Ha rebut Torres Mestre. Va serena la pilota. L'equip de Sarrià i Jaime acaba enviant fora de banda. Tenen Cruyff. Sap que els evita la mitja part? No. Abelardo ha tornat per Sanz, que farà una puntada llarga per Cuellar. Corre Cuellar, fa també Torres Mestre. S'ha acabat enviant fora de banda. Fins de fons. Les ratlles que marquen el camp dels Dragons, que tornaran ben aviat a Barcelona. Moreno, la centrada, Moreno, Raúl amb els punys. Ha sortit Raúl per baix amb els punys, enviat a la frontal de la gran. Ha pogut sortir l'Espanyol en contraatac. Urzaiz per Javi. La demanava Bogdanovic. Bogdanovic supera Berardo, ara s'ha creuat molt bé Pablo Sanz. Que treu la pilota per Moreno. Ha sortit Macanàs. Marquen fora de banda favorable a l'Espanyol. I tenen el jove Macanàs.
I la jugada, senyor Albert. Crec que aquesta ocasió s'ha equivocat. Això de Vilaseca m'ha semblat més falta, perquè amb els peus ha arribat a contactar amb Moreno, hagués hagut de xiular la falta. Ha robat pilota Moreno, és Macanàs, que intenta protegir-la, li pren la cartera Moreno, lluitant amb Macanàs, acaba forçant un fora de banda. Ah, sí. Rep Codro, l'agafa Miguel, li fa falta. Falta a favor del Barça, corre Prosinecki per provar el xut. Des d'aquesta posició, Prosinecki ha fet més d'un gol i més de dos. Cau per lluny, eh? Sí, estem parlant de la zona aproximada, eh? Des d'aquí aproximadament li va fer un gol al Barça quan jugava al Madrid, al Bernabéu. Un pèl més prop, sí. Però no crec que opte per llançar directe. La lluita de Jaime amb Codro. I Prosinecki ha provat, efectivament, no un llançament, sinó buscava Codro. Ha trobat Raúl. Aquí tenen Prosinecki. Envia cap al mig del camp, el tall de Macheta, directament fora de banda. Ara Roca, Xavier Roca, 22 anys, internacional sots 21, el que faci també aquest altre llançament de banda. No, crec que ha assenyalat falta. Falta, perdó. Sí. Cuellar. Agi, la demana Carreras a l'altra banda del camp, encara Agi, que no ha llegit la pancarta que li han penjat els de l'escola de futbol d'Olesa. Abelardo per Prosinecki, ha fet un bon control Prosinecki, li ha pres la pilota Pochettino. Juga amb Urzaiz, Pacheta, Macanàs, Bogdanovic, i Angoy pressionant novament per Javi. Angoy envia cap a Cuellar, ha saltat Torres Mestre i amb el tall de Roca la pressió d'aquest home d'Àlex ha acabat cedint fora de banda favorable al Futbol Club Barcelona. I d'aquí a res entraran Jordi Creix i Albert Salades. Belluga ja Carles Naval cap al quart àrbitre. Ha tocat amb el cap Codro. Prosinecki. Agi. El doble Carreras. Ha volgut controlar Moreno, no ho ha pogut fer. Ara ha posat el cap a Abelardo. Està la cosa tonta, Àngel. Sí, ja no ha sortit sense decisions. De tota manera, jo crec que la tònica del partit pot ser bastant semblant a la primera part. Això sí, sense crear la perillositat que han creat la primera part des de seguir, sobretot per part de l'Espanyol. El domini i la possessió de la pilota probablement està com a la primera part de cara del Barça, però sense materialitzar o sense acabar les jugades. Atenció ara Urzaiz, que veja per Àlex, pilota per Javi, surt Angoy. I aviam que marca l'àrbitre penal. Penal, sí, sí. I hauria de ser expulsió, no? Ara veurem la groga. No, la groga perquè no anava directe a porteria, sinó que se n'anava cap al corna. Per tant, crec que també encerta l'àrbitre ensenyant la targeta groga. Aquí tenen la jugada, Javi. El salt d'Angoy. I la falta clara, senyor Obert. Per mi, sí. És a dir, el que passa és que el Javi no fa res absolutament per evitar que amb el braç el toqui Angoy. I tenim novament. Vegin com la pilota anava cap al corna i, per tant, és targeta groga. Targeta groga per Angoy. I molt bona per a l'assistència d'Urzaiz, l'home que venia de cara a Torres. Sí.
Àlex. O Àlex, sí. Atenció al llançament del penal. Tots els pals d'Angoy. Llançarà l'Espanyol, el travesser. Urzadi Angoy. Està de pega l'Espanyol amb els penals. De 6 fins ara n'havia fallat 4. De 7, 5. Ara cau i ens ho pega Prosinecki. Que fa enfadar el sector de públic del Barça. Ha tocat ara amb la mà a Raúl i ha enviat la pilota fora de banda. És el moment del canvi. Ara sí, són a punt de sortir. Jordi i Celades, que després de força temps tornaran a jugar al futbol. Detall de llançador de penal, Àlex. La pilota li ha vingut rebotada cap amb ell i no ha fet res per tocar-la. Si l'hagués tocat, l'àrbitre hagués assenyalat tir lliure en directe per jugar la pilota dues vegades sense que la toqués cap altre jugador. S'ha fet efectiu el canvi, s'han anat Patri i Codro, han entrat Jordi i Celades. Ja hem dit abans que Barça i Espanyol tenien avui la possibilitat de fer jugar dos homes cadascun, que havien passat per un tràngol difícil. Jaime i Miguel ho estan fent per l'Espanyol i des d'aquest moment ho fan també Jordi Cruyff i Celades pel Futbol Club Barcelona. És Moreno. Jordi, tocant per Agi. Corre Moreno, cau a terra, ha fet caure també Macanàs. Corre Moreno intentant evitar que la pilota surti, no ho ha pogut fer. Hi haurà banda per l'Espanyol. Ha saltat Abelardo i ha enviat fora de banda. Aquí tenen Urzai. Sabem davant de cop de cap defensiu de Carreras. Ara hi ha hagut una topada forta entre els dos cinc, Pochettino i Moreno. Abelardo. Sam. Ha buscat la Prosinecki. Encara Prosinecki. Cuellar. I torna Prosinecki. Tot el croat juga amb Cuellar, que l'ha doblat molt bé. A l'interior de la gran Cuellar, la centrada, la treu Macanàs, entra Agi, Agi, i a corna. Ha posat el peu. Macanàs ja ha pogut enviar a corna l'últim xut d'Agi. Aquí tenen el jove Macanàs, l'home que ha enviat a corna el xut d'Agi Kaji. Quina velocitat Cuellar ha entrat doblant Prosinecki. Vagi. La centrada. Hi ha falta de Abelardo. Falta a favor de l'Espanyol. I ara Jaime, que no jugava des de l'11 de juny del 95, quan es va lesionar en partit de Lliga. Marcarà Jordi, que no jugava des del 26 de novembre del 95, quan es va lesionar en partit de Copa de la UEFA. L'Àngel, què veu? Suposo que el canvi de Jordi per Codro li donarà una mica més de mobilitat a l'atac. Que l'Espanyol hagi fallat el penal li ha donat una mica d'ales al Barça, no sol passar això.
quan un equip falla un penal, l'altre equip reacciona, es motiva, se'n va cap a dalt, però s'està veient que no hi ha la claretat ni per una banda ni per l'altra que hi ha hagut a la primera part en quant a finalització de les jugades d'atac. No? L'última passada aquesta està costant molt bé. Mira, ara arriba. Ara l'Orzai, Frangoy. Ara Orzai està amb Pablo. Està advertint Orzai que Pablo Sanz s'ha fet mal i acaben enviant la pilota fora de banda perquè pugui entrar Àngel Mur. Aquí tenen el noi del Barça B. Ara està seguit el Nàstic de Tarragona. La jugada ha trepitjat Urzaiz en aquesta acció. Ha demanat disculpes al jugador de l'Espanyol. I ara sembla que es podrà recuperar Pablo Sanz. Tot i que de moment surt, anem a poc del terreny de joc. Escalfa encara Sebastià Herrera, ho fan la resta de jugadors de la banqueta de l'Espanyol, també els del Futbol Club Barcelona. El torn a la pilota del Barça. Per cert, senyor Albert, el quart àrbitre, el senyor Jorge Salvador, també és del Col·legi Català. Sí, sí. A quina categoria està ell? No ho sé. No ho sé. Però suposo que deu estar, vamos, amb la normativa que hi ha, deu ser o a un segon avé o un tercer. Atenció, Àlex, el jugador Torbona, pilota d'or, deixa la pilota enrere, Pacheta i Àlex, a l'interior de la gran prova, el xut en Goy! Enviat ara corn a la pilota en Goy. Aquí tenen el xut. I molt espectacularment en Goy envia la pilota a corna. Ha entrat Juli. Per? Pablo Sanz, que se n'ha lesionat. No acaba de recuperar-se Pablo. Hem sortit, atenció, al llançament del corna molt tancat, treu carreres. Se'n va del tot, efectivament, i cap als vestidors. Pablo Sanz. Aguanta-la! Però senyors, que veig que la pilota surti per la ratlla de fons. Som al minut 20 de la segona part del partit. L'Espanyol guanya 1-5 a l'estadi de Montjuïc a la final de la Catalunya Cup. És el resultat amb el que ha acabat la primera part del partit. 45 minuts que han estat força espectaculars, força moguts. Ha robat la pilota Jordi. Agi. Agi per Jordi, que li torna. La pujada de Roca. L'espera Cuellar. Moreno. Herrera, Juli. Abelardo. Carreras. Que juga amb en Goy. Juli. Puntava llarga. Corre Moreno, ho fa també Jaime. Ho fa també Torres Mestre. Cau a terra Moreno. Falta. Falta a favor del Futbol Club Barcelona. Aquí tenen Torres Mestre. I la jugada, senyor Albert. Sí, sí, claríssimament. Amb la cama dreta talla la cursa de Moreno. Falta pena, senyor Albert. I li ha marcat a línia, també. Estem veient treballar les línies. Estan per això, per treballar. Bueno, ho sembla, eh? Home, és que hi ha alguns àrbitres que els porten... Recordi que fem els partits de Lliga cada setmana, eh? Sí, potser per això els àrbitres catalans no pujan a primera divisió, no? Perquè ja li dic, coneixen el reglament i ja veu que no té res a envejar cap altre àrbitre de primera divisió, eh? No, evidentment. Evidentment. Atenció, Prosinecki, el rebot
havia assenyalat fora de joc. Sí, sí. Posterior o anterior? No, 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 a la rematada hi havia un jugador del Barça en front. O almenys és el que ha assenyalat el jutge de línia. Tots els dies els arbitratges també hi ha molta part, aquí tenen la jugada. Senyor Albert. Doncs s'ha equivocat perquè n'hi havia un per darrere. Aviam, ara. En aquí? No, no, aquí sí, sí, fa bé perquè hi ha un jugador del Barça en posició de fora de joc que es manifesta, intenta treure profit de la seva situació. El que ha tocat la pilota l'ha enviat al pal, ha estat Jordi. Sí, aquest estava correctament, el que passa és que des de 45 metres el jutge de línia els veu bastant més a prop que el que hem vist amb aquesta imatge. Anava a falta a favor del Futbol Club Barcelona, torna a ser davant de la pilota. Però Sinetski també hagi, ara sembla que serà hagi que faci el llançament. Corre! Corre! Amb l'esquerra. Serà hagi. Busca hagi el punt de penal, salta Jordi, pilota per Raül. Aquí tenen el xut d'hagi, que rellisca. Treu Pacheta, que juga amb Javi, en el cap per Bogdanovic. Ha entrat per Agi, que li pren la pilota. Carrega sobre Cuellar. Que juga amb Prosinecki. El tall Jaime. Atenció a l'entrada de Moreno. Raúl. Ha aguantat Juli, la pilota per l'endú Urtaiz. Li pren Agi. I a falta del Romanès. Que tenen el senyor Rafael Vilaseca. Que fins ara està molt bé. Que duri. Amb el 25 de la segona, Barça 1, Espanyol 5. És la final de la Catalunya Cup a l'Estadi Olímpic de Montjuïc. Albert Salades, Joan amb Jordi. Ha fet bé el control, marxa la pilota fora de banda. Javi, Javi, Bogdanovic, Pochettino, Javi. Juga amb Urzaiz, que amb el pit havia intentat una passada, ha pogut tallar Juli. Roca, Cuellar, Juli. Buscant Jordi, ha tallat Bogdanovic. Alta Celades, amb Pochettino, pilota per l'Espanyol, Bogdanovic. Mira de passar Velardo, no pot, ha posat el peu a Velardo, en línia marca a banda per l'Espanyol. És Macanàs qui fa aquest llançament llarg, deixa passar la pilota a Velardo, ara ha estat ràpid i intel·ligent Roca. Jordi. Un cop a l'aspecte físic, així va lluny, Àngel, recorda Ferrer o Sergi. Roca, qui, perdó? Roca. Ah. Sí, el que passa és que no té la velocitat. T'he posat de poni. Sí. Aquest noi era el capità de del Barça juvenil quan va quedar campió. Campió d'Espanya en una final davant del Madrid i jugava com a interior esquerre. A poc han anat endarrerint i ara ha jugat molts partits al B com a marcador per la dreta. Joan Pazzi, què diuen a les banquetes? De les banquetes diuen molt poques coses avui. Camacho intenta corregir alguns moviments d'atac dels seus homes, sobretot de Javi Urzaiz, i la banqueta del Barça doncs està molt callada avui. Vostè què diu? Què veu des d'aquí baix? Doncs des d'aquí baix el que s'està veient és que avui l'Espanyol és immensament superior al Barça, vaja, és que...
La sensació de perill que porta el Barça no és res comparada amb la sensació de perill que porta l'Espanyol en el moment que passa mig camp. Ho torna a provar l'equip blanquiblau. Ha robat la pilota el Barça. Krosinecki va al seu retall. Cuellar. Encara Cuellar. Ha jugat amb Moreno, que intenta trobar una posició d'aixut. No l'ha trobat, però Krosinecki. Ara obria la banda Felades. No l'ha acompanyat Agi. Aquí tenen Albert Felades. Prepara un canvi l'Espanyol, Joan. Sí, efectivament. Ara veurem Amaya. Aquí substitueix Amaya. Atenció, Bogdanovic. Orzaiz cau a terra, falta. Orzaiz, que és justament l'home que ha decidit Camacho que deixi el terreny de joc. I ara veurem Amaya, un home que ha estat convocat alguna vegada per Camacho, però que no ha arribat a debutar amb el primer equip. En partit oficial d'aquest noi avui tindrà l'oportunitat de debutar per fi amb el primer equip de l'Espanyol. A la línia li està marcant el canvi a l'àrbitre, no l'acaba de veure, tot i que el té encarat, ara l'haurà vist. Li ha dit que baixi la bandera i ara es farà efectiu el canvi. Deixarà el terreny de joc Urzaiz i entrarà Amaya. Pràcticament sobre el minut 30 de la segona part del partit. Aquest noi de raça gitana, molt jovenet, que juga als equips inferiors de l'Espanyol, ha saltat substituint Urzaiz. El llançament d'Àlex ha estat a punt de sorprendre Angoy. La pilota ha passat llepant el pal dret de la porteria del Futbol Club Barcelona. Aquí tenen Angoy. Avui Àlex deu ser dels partits que s'ho ha passat millor des que és jugador de l'Espanyol, perquè ha volgut xutar un munt de faltes, un penal, ha fet dos gols, ha xutat de tot arreu. Difícilment en un partit la facilitat que ha tingut avui per provar el xut de totes les distàncies i de totes les maneres. El llançament de banda, que el Barça el torna a l'Espanyol. Ja ho veu, al minut 31 de la segona part del partit, Barça 1, Espanyol 5. El resultat d'aquesta, fins ara, final de la Catalunya Cup. A treu carreres, evita el fora de banda Jordi. Pilota per Jaime. Àlex amb Pacheta. Encara Àlex. Amaya. Prova el xut, Àlex. Ja té raó el Joan Pazzi, s'ho està passant de mort, Àlex. Poques vegades ha de passar, Àngel, que tinguis tantes possibilitats de provar sort. Sí, no és normal. Bé, Àlex és un jugador que li pegui molt bé la pilota, tant amb precisió com amb potència, però tampoc és normal que pugui rematar porteria tantes vegades com avui ha tingut l'oportunitat de fer-ho. Ho ha fet de falta, ho ha fet de penal, que no li ha sortit tan bé. Sí, el que està clar que és que té... Atenció a Amaya, avantatge ara per Juli, canvia la pilota a corna. I que té molt mèrit, Pere, és el fet del posicionament de l'Espanyol. Amb jugadors tan diferents, que no estan habituats a jugar darrere diumenge i que pràcticament, escolta, en defensa no han tingut cap errada. El mateix sistema que utilitza l'equip titular, ells estan jugant i ho tenen molt ben assimilat. De fet, el Barça està tocant molt la pilota, però quan arriba a tres quarts del camp li costa molt perquè estan molt ben posats al darrere i en tot moment és un equip molt ordenat. Ha recuperat pilota l'Espanyol. Torna a provar-ho Àlex. Cobra ara ja fora de joc la Torres Mestre.
Hi ha hagut pocs fores de joc, senyor Albert. Pocs i la majoria ben assenyalats, per no dir tots. Albert Elade jugant amb carreres. Agi. Encara Agi. Ja han pres la pilota, Agi. Ha estat Macanàs, ha dit l'àrbitre que en falta. Aquí té l'acció, senyor Albert. Sí, amb la mà esquerra empenta Hagi. No, la falta que ha marcat ha estat aquesta. I ara aquesta per posar una cama a l'alçada dels genolls de Hagi, que ha de saltar, evidentment, per evitar el jugador. No és suficient amb allò que diuen els jugadors. Ni hem portat la pilota. Sí, clar, s'han portat la pilota perquè a l'altre jugador li quedava més remei que saltar per evitar la falta. Ara no ha pogut controlar Cuellar i continua escalfant arrere. Ho fa des dels últims minuts de la primera part. Aquí tenen Agi amb el braçal de capità avui. Ara Abelardo ha tibat a la samarreta a Maia. Falta favorable a l'Espanyol. Entrarà Silvio i deixarà el terreny de joc Javi d'aquí a res. I tenen a Maia. Pochettino, jugant amb Javi, que l'ha deixat passar per Amaya, li tornava la pilota, ha pogut tallar carreres, recupera Macanàs, el talla amb el pit d'Agi, ha intentat jugada que no li ha sortit bé, Bogdanovic, se'n va d'Agi, Àlex, que ha rebut una trompada d'Agi, Àlex se'n va cap a Agi, l'ha fet absolutament de tot. Amb raó, eh? I això sembla que se li ha escapat el senyor Rafael Vilaseca. Sí, sí, se li ha escapat i el viatge ha estat espectacular. Roca. Per Moreno. Fora la banda favorable a l'Espanyol. I ara sí, es reclama el canvi. Que anunciava Joan Pazzi. Deixarà el terreny de joc Javi. I entrarà Silvio. Torna la pilota. Roca per Moreno, a l'interior de la gran. Aguantat de Moreno, que intenta una centrada. Entra Prosinets, qui cau a terra. La treu Macanàs. Ara ha posat el peu carreres fora de l'anda favorable a l'Espanyol. I tenen la jugada anterior, amb la caiguda de Prosinecki, senyor Albert. No, no, s'ha deixat caure i fins i tot amb el braç ha intentat empentar el defensor de l'Espanyol. Per tant, no hi ha hagut res. Ara hi ha un petit enrenou amb el llançament d'aquest pla davant de Riu Camacho. I és que encara no s'havia fet efectiu des d'on s'havia de fer efectiu. L'ha fet ara Macanàs, d'alta carreres. Ha acabat fent falta, Silvio. Bogdanovic per Silvio. Juga amb Amaya. Ha buscat la Bogdanovic. I el Reu Moreno. Agi. Corre Jordi. Ha trigat a donar-li Agi. Ha tallat Miguel, recupera Agi. Pilota per Amaya.
ha caigut a terra i ara cau a terra Pochettino davant Carreras i a falta de Carreras a Pochettino. Amb la primera falta ha aplicat molt bé la llei de l'avantatge. Hi havia hagut falta de Celades a Maia. Exacte. Però hi havia avantatge clar per Pochettino. Aquí tenen... Carreras li ha fet falta. Som al 38. De la segona. Barça 1. Espanyol 5. Reclamaven que Pochettino sortís del camp per poder veure què és el que té. I finalment Pochettino acaba sortint substituït per Sergio. Per Sergio, sí senyor. Per evitar mals majors. De fet, aquesta substitució. El llançament de la falta l'ha fet Àlex. Veu amb el cap Carreras. Macanàs, Àlex. Corre Àlex. La bandella Belardo. Jugarà amb Amaya. Aquest és Bogdanovic. Mira, va entrar. Juga cap a la frontal de la gran. Silvio! Angoy! El xut de Silvio, que acaba d'entrar. L'ha pogut aturar Angoy. Està Sergio, no Silvio. El que ha xutat sobre la porteria del Futbol Club Barcelona. Pilota que ha pogut aturar Angoy. Torna a provar l'Espanyol. Ha fet el 20è xut a porta de l'Espanyol. 3 del Futbol Club Barcelona. Amb aquesta estadística em fa la feta que ja queda poca cosa a comentar, Àngel. Sí, no crec que l'Espanyol hagi xutat en un partit amb tota la Lliga tant com avui. Això per què és? No, tampoc t'ho sé dir, perquè el partit se li ha plantat així. El partit ha començat entrant molt bé, creant opcions, i a partir d'ahir és un partit que es presenta, que arriben els gols i per facilitar. De tota manera, la segona part jo crec que ha ajudat bastant més que la primera. Amb el canvi al descans i l'entrada de Roca, el Barça ha reforçat la línia defensiva en 4 homes i això li ha donat una mica més de consistència. També suposo el fet que l'Espanyol anés clarament amb el marcador favorable i ja no ha tingut per què fer tant de gasto ofensiu. Hi haurà llançament de porteria de Raúl. Abelardo la baixa per Angoy. La fan apuntar a llarga. Juli. Angoy per Juli, ha tornat llarga. Corre Juli. Li ha tret la pilota Àlex, atenció que torna a crear una oportunitat l'Espanyol, Àlex enrere per Sergio. Pilota que arriba Bogdanovic, pot provar el xut, Bogdanovic toca per Amaya i a fora de joc. I el xut d'Amaya per damunt de la porteria d'Angoy. Angoy ha tornat la pilota. Molt justa, Juli, que s'ha trobat amb Àlex al damunt. I aquí tenen la jugada, senyor Albert. Sí, sí, fora de joc, ben assenyalat. Ara l'Espanyol encara farà un canvi, deixarà el terreny de joc Raúl perquè surti Peraile, el porter suplent de Raúl avui. Aquí tenen el Màquina sortint del terreny de joc. I l'entrada d'un altre jove del planter de l'Espanyol, Peraile. Camacho ha volgut donar minuts a tots els joves. I l'únic que s'ha acabat treballant per no sortir ha estat Herrera, que ho ha fet el primer, però no ha arribat a sortir. I tenen Pereira.
quan puja la pilota al Barça. Krasinecki. Jugant en base, que pica a l'interior Balagran. I el cop de cap de Cerades s'ha perdut a l'esquerra de la porteria de l'Espanyol. Aquí tenen el president del Futbol Club Barcelona, el que va ser secretari d'Esports de la Generalitat, el senyor Vilasac, al darrere, al costat del president de la Catalana, el senyor Puyol. I aquí la jugada, senyor Albert. Doncs a mi m'ha semblat que per molt poquet, però que no ha estat fora de joc, eh? Aquí tenim el senyor Perello, i ara Pereira, que controla amb el peu i envia cap a la zona de la mitja, el que m'ha pogut tallar, però Sonetsky, però ha recuperat l'Espanyol. Tot a punt, Joan, a la zona de gespa, sí, sí, per fer l'entrega del trofeu pel Quebec, eh? Vaja, l'única falta em sembla que és que l'àrbitre xiuli al final. Atenció, Bogdanovic, i l'aturada d'Angoia, xut de Sergio. Aquí tenen Sergio, que ha tret un bon xut ara, que ha contestat amb una bona aturada d'Angoia. Que aturant i parant tantes i tantes pilotes, acabis el partit, que t'hagin fet 5 gols, déu-n'hi-do. Ha aturat de bones. Tenien fet de dolents. Ha tingut de tot una mica avui Mariano Angoy. Però ha tingut treball, això sí, a dojo. El llançament d'Àlex. Cop de cap de Carreras. Amb el pit de buscar-la Moreno. Juga amb Jordi. Corre Jordi. Ho fa també Bogdanovic. Encara Jordi, que li fa un retall, ha baixat a buscar-la Àlex, que li pren. Àngel, faci'm 5 cèntims del partit, home. Doncs una primera part, jo diria que molt bona, molt espectacular, amb gols, amb molt de perill a les dues porteries, molt més encertat l'Espanyol, i una segona part que ha baixat bastant el ritme de joc. Pot ser afavorit pel fet que l'Espanyol tingués el marcador molt clarament, el Barça ha tocat més la pilota, però crec que li ha faltat una mica de claritat a dalt, o bé no s'ha pogut trencar aquest posicionament defensiu de l'Espanyol, que la veritat és que en defensa ha estat esplèndid, també. Som ja al minut 45. Farem que descompte el senyor Rafael Vilaseca. No és un partit de molts descomptes, senyor Albert. I amb el resultat i tal com ha anat tot. Per això ho dic, no perquè no hi hagi hagut ocasió de descomptar dos o tres minuts, però com ha anat el partit no crec que allargui molt, o sí? No crec, que més enllà del... entre el 46 i el 47 jo crec que xiularà. A més, ja fa 5 minuts que està... se li nota que està molt, molt cansat. S'ha buidat, que és el que havia de fer, evidentment, al terreny de joc, i això ja fa 5 minuts que se li nota. Passin 5 cèntims vostè del treball dels àrbitres. Jo crec que han estat força bé, força encertats, i sobretot ha fet una cosa que jo no hagués fet mai. Prendre el risc amb un Barça espanyol de deixar jugar, d'assolir, i ho he de dir perquè ha estat així, de menjar-se un parell o tres de targetes clares en favor de l'espectacle i aconseguir treure el partit com l'ha tret, la veritat és que seria jo de xapó. Molt bé, doncs un xapó per l'àrbitre del partit, el senyor Rafael Vilaseca, que avui, com diria el senyor Sergi Albert, ens ha demostrat que això que no hi hagi àrbitres catalans a primera divisió és un conte que ens han explicat mal explicat. No, això ve perquè, aviam, hi ha àrbitres que estan actius que ja han demostrat que no saben el reglament, després passen a informadors, i clar, van a informar a gent que sí sap el reglament, i no estan d'acord amb ells, per tant els puntuen malament. Doncs fantàstic. Sí, és com està muntat. Atenció a Maia, que mira de marxar d'aquí, no ho ha pogut fer, la treu Celades per Carreras, Agi. Ha perdut la pilota, Agi. Pilota per l'Espanyol. L'àrbitre marcarà el final del partit. Ha acabat. La Catalunya Cup ha guanyat l'Espanyol per 5 gols a 1. Avui Raül aixecarà ara mateix el trofeu de la Catalunya Cup. Aquí la tenen Raül i Torres Mestre, rebent de la mà del president de la Federació Catalana del Senyor, Toni Puyol, aquest trofeu.